La moda de les caixes de regal ja té la seva versió de l'economia social. Ergosum és una caixa regal que conté experiències per compartir i que entén el lleure com un espai de joc i aprenentatge. És la primera caixa regal del mercat que promou una economia al servei de les persones. Ergosum fa útils els diners de les persones, que van a parar a projectes socials, empreses i entitats del territori. A més, crea una nova via de difusió i finançament complementari pel tercer sector. Ergosum neix per iniciativa d'Encís, una cooperativa de serveis a les persones sense ànim de lucre.